Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquest dilluns passat ha estat el 9 d'octubre. És el 282è dia de l'any del calendari gregorià i és el 283è en els anys de traspàs. Diem any de traspàs, o també any bixest o any bisextil, aquests anys que tenen 366 dies. Però el 9 d'octubre és la Diada Nacional del País Valencià, que commemora l'entrada a la ciutat de València de les tropes catalano-aragoneses comandades pel rei Jaume I l'any 1238. En tot el territori valencià és una celebració institucional de caràcter autonòmic que té el seu origen directe l'any 1977, quan el plenari de parlamentaris proclama aquesta data com a Diada del País Valencià. Vos recomanem els articles en la Viquipèdia sobre la conquesta del País Valencià i també sobre el penó de la conquesta. És el senyal hissat pels andalusins valencians per indicar la seva rendició a Jaume I durant la conquesta feudal de la ciutat de València. I sembla ser que el penó de la conquesta és la bandera més antiga que es conserva a tot el món. I com que aquesta setmana també, el dia 10, ahir mateix, celebrava el Dia Internacional de la Salut Mental, el Dia Mundial de la Salut Mental, doncs volem aprofitar per a mostrar-vos un dels vídeos que ha creat la Nia, una de les membres del canal Malaya, un canal que vos recomanem que consulteu, que mireu a Instagram, i que parla justament de la seva malaltia mental. Algun dia també vos parlaré de la meua, de la depressió que vaig patir quan tenia 55 anys. Bé, així tenim el vídeo de la Nia. Avui és 10 d'octubre, és el Dia Mundial de la Salut Mental, i avui vull fer una reflexió que jo crec que dir que tens un trastorn mental és una mica com sortir de l'armari. No m'agrada gens aquest terme, però no tinc cap sinònim, així que si algú té algun que m'ho digui. No surts de l'armari un cop a la vida, sinó que ho fas constantment a cada àmbit de la teva vida. Vas a una feina nova i has d'explicar-ho, si tu vols, clar, pel cas que sigui. Tens un amic, amiga nou, i si li vols explicar, tornes a sortir de l'armari. Tenir un trastorn mental, i heu d'explicar-ho, és exposar-te constantment a l'opinió de la resta, al rebuig. I lligat amb això, volia explicar la meva experiència, perquè jo, amb el podcast que he fet, m'he exposat completament a que la gent del meu entorn sàpiga que tinc TOC. Molta gent ho sabia, però molta gent no. I ha sigut millor del que m'esperava, és a dir, no hi ha hagut com cap reacció així. Bueno, faltaria més, eh? Si hi ha alguna reacció lletja, diguéssim, estic molt contenta en el sentit que hi ha hagut com molta acceptació. M'ha agradat no haver d'amagar-me. Jo crec que és molt guai que puguem acceptar el que tenim i acceptar també que no és culpa nostra. Tu no has triat tenir un trastorn mental. Ja sé que és molt fàcil dir això, eh? A mi m'ha costat moltíssim acceptar que no és culpa meva i vull normalitzar-ho al meu entorn. I crec que és guai que cada cop puguem dir-ho més i que se'n parli més. Em sembla molt bé, perquè si hem de posar de moda xurrades enormes, posem de moda la salut mental. Una abraçada molt forta a qui la necessiti. Seguim lluitant. I bé, per això volíem aprofitar per a presentar-vos també el canal Malaya, un canal a Instagram on podreu trobar moltíssimes intervencions de persones de moltes edats, però sobretot de persones adolescents, que jovens, que parlen de les seues temàtiques, d'allò que els preocupa o allò que els importa, etc etc. Per tant, canal Malaya a Instagram. I malauradament aquesta setmana ha estat d'actualitat la Franja de Gaza. I volem justament aprofitar per a pronunciar-la correctament, tal i com hem dit, Franja de Gaza. Franja, igual que així, la Franja de Ponent, està pronunciada, o s'ha de pronunciar, conforme ens diu el Diccionari Normatiu Valencià, Franja amb J. Franja. I, naturalment, Gaza, la Z sempre, ja ho sabeu, sempre en valencià és sonora. Per tant, hem de dir Franja de Gaza. Igualment, com diem, Franja de Ponent. Bé, i aprofitant que també en estos dies comença la Mostra Internacional de Cinema Educatiu del 16 al 29 d'octubre, doncs volem recordar-vos que efectivament la pronunciació de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu és MICE i no MICE, com algunes persones sí que diuen. Per tant, recordeu això, la MICE,
Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.